El centre cultural ple de tots els clubs esportius de Cardedeu. Era d'esperar, ja que es triava el millor esportista de la nostra vila. Bueno, cada entitat pues, fa això, puntua ben bé, pues, una cosa són els resultats, una cosa són l'esforç, la dedicació, o sigui, aquesta, pues, aquesta noi pues, va començar amb un nivell molt baix, però esforçant-se, el companyerisme, tots els valors educatius de l'esport. I ells escolleixen a la persona que consideren que ha sigut pues, el millor jugador de la temporada, però de cada modalitat esportiva. O sigui, hi ha un millor esportista del club bàsquet, un millor esportista del club d'handbol, esportista o esportista, tant masculí com femení. Hi havia diferents categories, com ara el millor entrenador, jugador, voluntari, club. El que estava clar era que els obstaclians no s'ho esperaven pas. Hi ha gent esportivament més activa que jo. Jo el que passa que hi porto uns 10 anys en els corrigaires i sí que aquests últims anys estem a la junta. I hem intentat esforçar-nos molt per captar gent, per que una mica la gent s'engresqués a córrer. Jo en aquest cas, en els entrenaments per la mitja he portat sempre, durant aquests 3 anys que ho han fet, el grup de gent bueno, que no havia corregut mai, alguns no havien corregut mai, d'altres sí, o que no havien fet mai la mitja. I l'objectiu que jo em proposava amb ells era de que, bueno, que corríem per fer salut, per passar-ho bé, i el nostre objectiu era fer la mitja amb el temps que fos. Els seus consells. La veritat és que ha sigut el primer any i ha passat una mica, però al final hem acabat superant-ho. Sí. No ens esperàvem perquè havíem tingut molts pocs entrenos i vam tenir alguns entrebancs en la trajectòria. No, la veritat és que no m'esperava. No sé, pues, molt orgullosa perquè al club som molts i no sé, tenia, això és una recompensa molt gran. És un esdeveniment que celebra al final de cada curs, coincidint amb la diada del millor esportista. Segons les organitzadores, porten tant temps fent-ho que no saben quantes edicions porten. En un primer moment es va mostrar els fotos que havia fet el guanyador, mentre que es projectaven unes fotos seves a la pantalla, i més tard va pujar a l'escenari on li van donar la recompensa. L'Enric Oliver, el nou alcalde de Cardedeu, va estar-hi present amb els diferents regidors de l'Ajuntament, on van tenir càrrec de donar el premi als participants. Que seguiu disfrutant i que seguiu ensenyant tot el que sabeu fer i aprenent cada dia per ser millors esportistes i millors persones. Moltes gràcies. Aquesta festa es va celebrar per agrair l'esforç que fan tots els esportistes del poble i les organitzadores esperen continuar repartint premis l'any vinent.